Bon dia a totes i a tots. Avui us volia fer una salutació molt important per mi, perquè com sabeu, ahir es va fer oficial el meu nomenament com a directora de l'ICS. És un orgull que s'hagi pensat, que s'hagi proposat que jo encapçali aquesta institució. Una institució que m'ha vist créixer professional, però també personalment, perquè vaig començar molt joveneta com a auxiliar d'infermeria mentre cursava la carrera en equips d'atenció primària i posteriorment, evidentment, com a infermera assistencial en diversos equips d'atenció primària del territori, també desenvolupant funcions de direcció, liderant i acompanyant diferents equips i altres funcions de direcció del territori. Per això també avui volia estendre aquesta salutació i fer un agraïment a totes aquestes persones que durant aquest temps, durant aquesta trajectòria, han creuat els seus camins amb mi, perquè d'aquesta interacció és que avui jo estic en aquesta posició del creixement personal i professional que hem tingut junts. També és un dia especial com a dona, com a infermera i com a primarista. I per això també avui aquest nomenament el trasllado com un reconeixement per tota la feina i el compromís de moltíssimes dones amb aquesta institució i que amb el seu treball la fan gran i la fan forta dintre del sistema sanitari. Al llarg d'aquests anys, un dels aspectes més rellevants considero que és fer un sistema sanitari fort. Això passa indiscutiblement per treballar conjuntament, integradament, als diferents nivells assistencials. Com a ICS, disposem del 80% de la primària arreu del territori, distribuïda en tot el territori català. Una primària compromesa, forta i arrelada amb la seva comunitat. I també comptem amb 8 grans hospitals. 8 hospitals excel·lents, d'avantguarda, orientats no només al servei de les persones, sinó també a la recerca i a la innovació. Uns centres, en general, que hem demostrat durant aquest temps de pandèmia la nostra gran capacitat d'adaptar-nos per donar sortida a les necessitats de la nostra població. Un repte que hem aconseguit tots junts com a institució. Això també fa que sigui molt conscient de la situació de la que sortim, una situació de cansament en la que tots vosaltres heu donat el màxim de les vostres possibilitats. Tots hem donat el màxim de les nostres possibilitats i això fa que sortim d'una situació de cansament. Però també és veritat que ens posicionem en un nou escenari d'esperança. Conseqüència de l'evolució de la campanya de vacunació poblacional, de la qual, a més, en sou plenament protagonistes. Això ens situa en un nou repte, un repte de reconstrucció, de reorientar novament els nostres serveis per donar sortida a les necessitats que en aquest moment té la nostra societat. I ho hem de fer d'una manera que ens permeti també reconstruir-nos i agafar forces nosaltres mateixos per seguir treballant en aquesta línia. Per això, assumeixo aquest encàrrec amb moltes ganes i molta il·lusió, amb el convenciment del vostre compromís amb aquest objectiu que tenim per mantenir el nostre servei públic. Gràcies i ens trobem aviat.